Els nens i les nenes tenim dret a participar, tenim dret a que ens escoltin i quan una cosa ens afecta, saber dir que no o prou. Volem un món segur, en un entorn sa i sense violència, abusos ni maltractaments. We have the right not to be discriminated against because of sex, race, religion and social class. Hem de fer que els drets dels infants siguin prioritaris per la nostra societat, perquè això és bo per tots ara i en el futur. Queremos ayudar a crear entornos seguros para nuestros jóvenes. Por eso hacemos propuestas formativas de safeguarding para instituciones que trabajan con los niños y los adolescentes. Dans la Fondation Dictia, nous avons le projet de créer un observatoire afin de surveiller les politiques publiques, l'engagement des entités privées, la dénonciation des cas des abus sexuels et sensibiliser la société. Per fer tot això, volem implicar-hi totes les entitats i institucions que treballem en la defensa dels drets dels infants i dels adolescents, d'aquí i d'arreu del món. Queremos avanzar para conseguir el mejor mundo posible para los niños, las niñas, los adolescentes y los jóvenes. Considerar los sujetos de derecho y potenciar su participación. We work for a society where children's rights and safeguarding are the priority, and we cannot and do not want to do it alone. We do it in a network with other organisations. This is the key point. Amb aquest motiu neix Dictia. Dictia en grec significa xarxes i és el nom que hem escollit per a una xarxa d'entitats i institucions que treballem conjuntament per als drets dels infants.